Molt bé, doncs moltes gràcies per atendre'ns. Com a Junts per Catalunya volem expressar que el conflicte bèl·lic de l'Iran, a banda, òbviament, de les víctimes i del cost humà, que és el cost principal que té aquesta malaurada guerra, té també unes conseqüències i precisament de manera especial al nostre país, a Catalunya, sacsejant les empreses, sacsejant els ciutadans, sobretot en el nostre país, òbviament, això vol dir a les petites i mitjanes empreses, als autònoms, a les classes mitjanes i treballadores, sobretot pel que representa el sobrecost energètic. Això ho nota el nostre teixit productiu, però ho noten també els ciutadans a l'hora d'anar a posar gasolina al cotxe o a l'hora de pagar el gasoll de les seves calefaccions. Aquesta derivada inflacionària, aquest increment encara més acusat de l'IPC, va fer que nosaltres, Junts per Catalunya, davant de la falta de lideratge del govern del president Illa, demanéssim proactivament que se celebrés una cimera. Això es va acceptar i, per tant, avui som aquí. S'ha celebrat aquesta cimera i nosaltres hem vingut aquí no pas a fer un diagnòstic, hem vingut aquí, com fem sempre, a ser propositius, a ser proactius. De fet, ho vam ser ja amb la crisi dels aranzels, ho vam ser en la pesta porcina africana, ho vam ser presentant una quinzena de mesures en el col·lapse de Rodalies i ho som, per tant, també ara davant d'aquest conflicte bèl·lic a l'Orient Mitjà. Hem presentat, com els deia, una sèrie de mesures, en concret són 20 propostes que hem posat sobre la taula, a banda, òbviament, també de la proposició no de llei que es va registrar per part dels nostres companys a Madrid, al Congrés dels Diputats, i que són 11 mesures més. Per tant, en total són 31 mesures que parlen naturalment de com afrontar aquest sobrecost energètic, com impulsar les energies renovables, ajuts, impulsos a l'economia, al teixit productiu, mesures també per l'habitatge, mesures d'impuls en general de l'economia, però sobretot voldríem destacar les nostres mesures de rebaixa fiscal i molt específicament pel que fa a la rebaixa de l'IRPF, de l'impost de renda de les persones físiques, en el que és, òbviament, el tram català, que és on tenim competències, i això vol dir deflactar els diferents trams, vol dir disminuir els tipus impositius dels primers trams, vol dir incrementar el mínim exempt, etc. Són tota una sèrie de mesures que al final d'aquesta roda de premsa els hi entregarem impreses a tots vosaltres amb tot el detall. I aquestes mesures què persegueixen? Doncs persegueixen, per una banda, l'objectiu de que no es perdi cap empresa, cap petita i mitjana empresa, que no hagi de tancar cap autònom del nostre país i que les nostres famílies, els catalans, no perdin poder adquisitiu. És evident que no ens hem recuperat encara de l'onada inflacionària que va suposar la crisi de la guerra d'Ucraïna i resulta que ens arriba una altra onada que provocarà també més inflació i, per tant, més problemes pels ciutadans, per les empreses, per poder cobrir costos, per poder arribar a final de mes. Per tant, nosaltres, davant d'un govern que es mostra absent, com sempre fem, Junts per Catalunya, ens posem al costat de la gent. I fent una valoració més concreta del que ha estat aquesta reunió, aquesta cimera que s'ha celebrat i que ha acabat fa pocs minuts, us diríem que hi ha hagut bones paraules. De fet, s'ha acceptat la nostra proposta que hi hagi un grup de treball permanent, però sí que també hem de dir que ens ha sorprès negativament que el govern ni el Partit Socialista no han posat cap mesura concreta sobre la taula. Nosaltres, com els deia, n'hem posat no una, sinó 31 de mesures que demanem que s'estudiïn i que el govern es faci seves per això, per poder aconseguir que cap empresa del nostre país no hagi de tancar, cap autònom, i que les famílies puguin mantenir el seu poder adquisitiu. I ara, si ho volen, podem contestar encantats les preguntes que vulguin fer. Sí, aquí portaveu. M'agradaria saber quina resposta han rebut del govern quan heu traslladat aquestes propostes, quina resposta ha rebut, què us ha dit el govern, per exemple en el cas concret de l'IRPF, què us han dit? No han entrat a valorar mesura per mesura de les 31 que nosaltres posem a sobre la taula i, com us deia, ens ha sorprès negativament que no tinguessin ells propostes concretes a portar en aquesta cimera.
Hola, bona tarda, portaveu. Jo volia preguntar-li, quan vostès parlen de rendes mitjanes i baixes, si ens ho pot acotar numèricament, fins a quin número estaríem parlant. Gràcies. Perdó, no he escoltat bé. Si ens pot acotar numèricament, quan parlen de rendes mitjanes i baixes, per la deflactació o baixar l'IRPF, de quines rendes està parlant? Quins llindars li posen? Gràcies. Nosaltres teníem estudiats diferents casos, percentatges i nivells de renda, fins i tot propostes de rebaixa dels tipus de l'IRPF, de la deflactació. De fet, vam entrar una llei en aquest sentit de rebaixa fiscal, però hem decidit deixar-ho obert, entrar com a la proposta conceptual, precisament perquè estem oberts a que aquests números puguin ser fruit d'aquest grup de treball que hem proposat que es creï, estable, i que se'ns ha acceptat, i que es pugui consensuar quins són els números que cal posar en aquestes mesures que hem posat sobre la taula. Què tal? Bona tarda, portaveu. M'agradaria saber si vostès a la reunió han plantejat al govern que revisi, com bé han dit, el seu projecte de pressupostos i quina ha sigut la resposta que han rebut per part del propi president. Gràcies. No s'ha tocat el tema pressupostos. Els pressupostos, nosaltres ho sabeu, insistim, són uns pressupostos equivocats perquè estan absolutament esbiaixats per les polítiques extremes dels comuns, que representen només 6 dels 135 diputats de la cambra, i són també uns pressupostos, òbviament, que estan caducats perquè no tenen en compte tota aquesta crisi inflacionària que vindrà o que pot venir ara resultes de la guerra de l'Iran. Davant d'això, què hem fet nosaltres? Posar 31 mesures sobre la taula precisament per compensar aquests efectes. Molt bé, moltes gràcies.